Se l'espino non pico quan nais, apenas que pico jamai. Adiu, plavinguts a l'Infoc. Aquesta és la soleta citació en llengua nostra que fa Michel de Montaigne dins sus ensatges, que venen d'estre revirats al català. Michel de Montaigne, nascut en Perigord en 1533, i l'any moriguet en 1592. És a Montaigne que la cultura li deu l'invenció de l'ensaig, el gènere literari mai pesic. Encara li deven la diviso que sege. Se calia definir aquell Montaigne ni dirien un escrivà i un moralista. Sentiguet una brava aversió per la violència i els conflictes de religió. Aimau pas el fanatisme, aquell fanatisme que te vol mostrar com simple so que verdaderament és complex. Entenguet que un home honest pot pas causar tot jur entre dues opcions. Sa prosa és plena de citacions latinos, italianos i gregos, mas, paradoxalment, aquest pas un exercici de pedanteria, sent un de modèstia. Per què tornar a dir de Pieger, so que abans ja dit millor que un mai? Vos regali una sentència. Lo matrimoni, retipa una gàbia, los ausels del de foro se desesperen per hi dintre, matros de dins se desesperen per ne sortir. La vida, los ensatges de Montaigne, el primer gran occità francimandejat, són estats revirats al català per Vicent Alonso, en 2 volums i són estats publicats per l'editorial Aproa. Coneixi pas l'occitanofil, si o català, si o alemany, japonès, que escoltet pas jamai la frase «E per de què aprenes occità? A què servís?» Frase immediatament afortido per aquello altre que dits «Aprendries pusleu l'anglès? Mai utile?» Indefectiblement i paradoxalment, també, aquelles dues frases són pronunciades per de tipes que te parlen pas l'anglès. Tot bel just a llengua, i a poc mai. Mas ara, miracle, aquelles occitanofiles han l'argumentació definitiva per se fa valer. Una argumentació que demostra que l'occità és vengut de llengua bella. Pas en pramú de Mistral, pas en pramú de Vodú, ni mai los trobadors. L'occità servís per so que servís per vos ballar moneda. L'Uquite síndic d'Aran vos ho va contar. L'escoltant. No us he de dir que avui en dia que l'heu tutti o hem, diguem-ne, l'opció d'insistir en que el que acaba d'aprendre anglès, que hi hagi gent que és un esforç que, diguem-ne, dediquen un temps de la seva vida a aprendre llengües com l'occità, doncs ell que ho carreguen realment que jo m'amplia de goi. Però a més també deixar-me que us diga que en aquest moment no vull tampoc un discurs en aquest sentit estrictament sentimental des de la perspectiva de lo que podria ser que ho carregui estrictament èpic, tampoc llibertat. Pensi que en la gestió que s'ha anat en aquests anys passats, però també les perspectives que hem de futur en Occità, en Val d'Aran, en Catalunya, ha un futur prometedor. Caleria assajar que també siguessin en l'altre costat, en Occitània Grana, però en Val d'Aran, en Catalunya, com sabeu, l'occità ha esdevingut llengua oficial. Vol dir que en aquest moment hi ha tot un projecte que la Generalitat de Catalunya s'engagi a possibles respostes als administrats que que les seves consultes en occità, en aranès, i al mateix temps també ha participat d'una forma molt activa en la creació d'un consorci que demori que en els primers mesos de l'any que ve podrà haver la llum, per tant hi haurà realment recursos, hi haurà lleis i hi haurà d'avui també, per què no diré, professionals que puguen assumir reptes que plantegen la nostra llengua tant des del punt de vista de la presència en els vies de comunicació com en els àmbits de les traduccions, com en dar suport a les administracions que puguen prestar aquest servei als ciutadans. Per tant, pensi que des d'aquesta perspectiva el pas que daram serà molt important. Leu els dubtes que avui i s'hauran prou preparada des del punt de vista lingüístic de realment assumir tot el volum de treball que pot aparèixer a tour de la nostra llengua en aquests anys que vien. Per tant, pensi que la gent que avui té una opció, també des del punt de vista professional, avui té una bona opció dedicar-nos a aquest temps a aprendre la llengua. L'Egisi de solitud al Catrin de Pagino, que he tinguda com una de les obres mestres de la literatura catalana de tot i els temps. Solitud qu'un del trajecte vital espiritual d'Uhemna, Mila, a Montrurau. En tot contrapausar era realitat dels vals també l'idealisme de la nauta muntanya. La protagonista comença un procés d'autoconeixement que la mirarà atrapar en la solitud
era força entrincat també es convencions de un món quotidià. Això que dic pas, el que traiem de pagino, és que això és el cop primer que un obra literari lungo e completo és estat revirado en aranès. L'Infoc n'ha parlat també la Revirairo. L'escutant. Jo som Maria Vergés, ara que acabi de revirar la novel·la Solitud de Víctor Català, ara aranès. Aquest projecte se presenta l'agens de la subvenció que té la Institució de les Lletres Catalanes de revirar clàssics a català. Estan passats, sí, el primer cop que aquesta subvenció també de revirar clàssics de català a aranès. D'amassó, l'editorial Pagès Editors se met en contacte amb la institució de demanar aquesta subvenció i parla amb jo que revira aquesta primera obra amb la intenció de generar una biblioteca de clàssics en aranès. A contar d'aquí, això vos parli d'un any i mig. Ha estat un any long de treball i de força dificultats, però que ja era una novel·la original en un dialecte empordanès, per dir de Catau, i una novel·la de primers de segle, dels anys 30, ambientada en la muntanya, i que ha un argument força dens. Tot això he comptat amb l'ajuda en la revisió del text de Frederic Vergés, i que al final ha acabat en la novel·la de la que ara parlam i que aquest dia 5 de desembre presentam en a Val d'Aran. Solitud ha estat publicat per Pagès Editors dins la col·lecció Garono Classics. I cal pensar clavar. Hi ha un mostre interessant que va clavar dos mostres. Yves Tanguy, el munt de l'objecte català a la luz del surrealisme. Dues mostres que cal veure conjuntament, al MNAC, Museu Nacional d'Art de Catalunya, al Parc de Montjuïc, fins el 13 de gener de 2008. El pintor Yves Tanguy foguet un dels pintors surrealistes màgers, nascut en París en 1900 i mort en Budbury, Connecticut, en 1955. Manàs dir que és una obra retípola de Dalí. Nani, l'obra de Dalí retípola de Tanguy. Simplement Tanguy s'impliquet pas brico en vendre's una obra, qui tomena aquest pas de merchant. Mas cal dir que foguet Tanguy el primer que de la ment ne faguet paisatge. La mostra que nos arriba tutto, des Estats Units a masso 200 obres, d'uns 50 pintures. L'altra mostra vos parlo de l'objecte surrealista català de la Sennados 30, 50 obres de Dalí i Miró, mai que mai. I també de Cristòfol, Marinello, Ferran, Clavé, Serra, Sans i la Molla, de la Paz Mancà. I aquest vos dis bon Nadal a totes, e bon annado, plagranado, acompanyado. L'informació en occità seguís dins Soc TVNet, Ràdio País, radiolenguadoc.com i dins les emissors aranesos de Catalunya Ràdio. Al cop que ven.